l'estat espanyol és una democràcia, però tan cert és que és una democràcia com cert és que és una democràcia low cost. A Catalunya hi ha un 50% de catalans que ja no són autonomistes. Per cert, hi ha un 50% de catalans que potser sí que en són. Vol dir que aquesta cultura del no bloqueig crec que és una cultura encertada. Diàleg, diàleg, diàleg. Hem arribat a un acord exigent sobre els pressupostos generals de l'Estat. Voler liderar, voler governar aquest dia a dia, aquest mentrestant, no ens fa menys republicans. No ens fa menys independentistes. No hi ha solució perquè les parts no accepten, encara ara, o no han estat capaces de dialogar sense condicions. Passa un minut de 9:15. Joan Tardà, què tal? Bon dia. Bon dia, salut. Benvingut. Com li va la vida? Bé, molt bé. Anem fent. Bé, sí, em va prou bé. Molt bé. Senyor Tardà, el 14 de febrer s'han de celebrar eleccions i Esquerra Republicana veig que va com a guanyadora pràcticament totes les enquestes. Vostè se les creu? Sí. Tinc la impressió que guanyarem i que guanyarem bé. Uh-huh. És més, ja fa mesos vaig dir que, i ho vaig dir perquè realment m'ho creia, o si més no ho flairava, que cada vegada hi ha més catalans que encara no saben que acabaran votant Esquerra Republicana, perquè hem fet els deures. Uh-huh. Hem fet dissabte, hem fet un esforç que no ha estat fàcil, d'ençà fa 2 anys i escaig, gairebé 3, de repensar-ho tot, de fer una bona anàlisi de tot allò que s'ha fet molt bé, tot allò que s'ha fet mitjanament bé i també quins errors s'havien comès. I crec que la millor manera de guanyar-se el futur és fent una anàlisi acurada de tot plegat. I crec que assolir la república, aconseguir la independència, obliga, justament després d'un període de gran acceleració de la història, de fet hem fet tot allò que mai no havíem previst que faríem, i si algú diu que ja ho havia previst, menteix o no diu la veritat, no? De manera que sí, jo crec que Esquerra Republicana ha fet un exercici profund de com i de quina manera cal avançar per tal d'assolir l'èxit. I vostès són nítidament independentistes? Perquè quan Laura Borràs, ja sap que ara Laura Borràs ha estat proclamada amb una gran majoria candidata de Junts, proclama que Junts és nítidament independentista. Vostè creu que el que vol dibuixar és que Esquerra Republicana és, no sé si, dubtosament independentista? Bé, com més independentistes hi hagi, millor, de manera que... Però entrarem a una carrera a veure qui ho és més? No, perquè Esquerra Republicana, escolti, Esquerra Republicana, el meu avi ja n'era d'Esquerra Republicana, sí. I va morir a l'exili, sí. I vol dir que... No, nosaltres som republicans. De fet, jo sóc independentista en la mesura que sóc republicà i jo que vull és una república catalana. De fet, l'única diferència que hi ha entre una persona d'esquerres catalana, un compatriota que no sigui independentista d'esquerres i jo mateix, és que jo crec que la millor solució és la independència i la república. I tal vegada una altra persona considera que la millor solució no és la independència, sinó una articulació distinta amb l'estat espanyol. Però ben segur que compartim moltes coses, entre altres coses, bàsicament, la justícia social i les llibertats. O sigui, que comparteix moltes coses amb un republicà espanyol, amb algú que lluiti per una república espanyola. Home... Una república federal espanyola? Bé, jo que dic és que jo mateix, manta vegades havia... Una vegada fins i tot al Pablo Iglesias li vaig dir, escolta'm, la pròxima vegada fes-ho tu. Alguna vegada Jaume Faristol havia dit visca la República Catalana i visca la Tercera República Espanyola. Sí. No tinc cap problema, més aviat em sento molt solidari amb els pobles ibèrics i sí. Bàsicament amb la República Espanyola. Ah. Val a dir que molts catalans antifeixistes, la generació dels meus avis, van deixar-hi la pell al costat de la bandera republicana. No, aquí del que es tracta és de, si més no, per als republicans catalans, el que es tracta és d'assolir la República Catalana, perquè entenem que és el marc més adient per a una societat més justa. I senyor Tardà, vostè que sempre parla tan clar i català, digui'm, amb qui creu que haurien de formar govern
un cop guanyin, si guanyen les eleccions, amb qui haurien de formar govern? Jo crec que és imprescindible. És imprescindible que el centre de gravetat del futur govern de Catalunya es desplaci a l'esquerra. Jo crec que, de la mateixa manera que una taula de quatre potes és més estable que no pas una taula de dues potes, crec que per tal de ser capaços d'assolir els grans reptes que tindrem, bàsicament són tres. La reconstrucció econòmica i social, la desjudicialització i trobar una solució democràtica. Una solució democràtica que s'ha de construir també imprescindiblement amb els catalans que no són independentistes. Aquest repte és tan gegantí que jo crec que el que seria bo és que Esquerra Republicana guanyés les eleccions, crec que és imprescindible que les guanyi, que lideri un govern de front ampli. Jo crec que el més adient seria un govern de front ampli, i entenent per front ampli un govern on s'hi encabessin els sobiranistes i els independentistes, és a dir, totes aquelles forces polítiques que consideren que el referèndum és la solució. Però, a veure, posem-hi noms. Vostè està pensant en els comuns. Jo desitjaria un front ampli on hi hagués Esquerra Republicana fent de mà de morter. Sí. La mà de morter. Sí. On hi hagués els comuns, on hi hagués la CUP i Junts per Catalunya. Els socialistes no. Jo crec que el Miquel Iceta ha deixat molt clar que no pensa pactar amb els independentistes. Però i vostès? I Esquerra Republicana també ha deixat molt clar que no té previst un govern de coalició amb el Partit Socialista de Catalunya. Això ho ha dit molt clar el Miquel sí, Iceta, ho va parlar clar. Diu, no penso fer govern amb els independentistes. I Esquerra Republicana també ha dit que no pensa fer govern amb el Partit Socialista de Catalunya. Però vostè, senyor Tardà, per això què li sembla? És a dir, per què poden vostès negociar a Madrid amb Pedro Sánchez, voten la investidura, el fan president, recolzen els seus pressupostos i, en canvi, tanquen la porta completament a un acord a Catalunya? Per què? Perquè jo crec que... Miri, li intentaré explicar d'una manera acurada i amb matisos. Esquerra Republicana i el PSC estan condemnats durant en els propers anys a competir i alhora col·laborar. I m'explico. Miquel Iceta, el PSC, que és un partit catalanista i que es defineix com a Partit Nacional Català, el PSC aspira a liderar el constitucionalisme per tal de trobar un nou encaix amb Espanya. Estem d'acord amb això? D'acord. I Esquerra Republicana intenta liderar el sobiranisme. És a dir, liderar aquelles forces polítiques, aquell gruix de la població que considera que la solució és un referèndum d'autodeterminació. Estem d'acord? Bé, vol dir que són dos projectes distints, paral·lels. Però atenció, el que és evident és que no hi haurà solució al conflicte si la immensa majoria dels catalans no es posen d'acord. I s'haurà de construir una solució en què al final finalment serà bona en la mesura que tothom s'hi senti reconegut. Vol dir que la solució s'ha de construir amb els catalans que no són independentistes, inevitablement. Fins i tot els catalans que aspiren a un nou encaix amb Espanya, però no pas la independència, poden construir la seva solució sense la participació de l'independentisme? Tampoc. Jo d'això en dic, i crec que l'última vegada que em vas convidar en vam parlar, jo en dic la cultura del no bloqueig. Jo no et bloquejo tu, tu no em bloqueges a mi. En la mesura que no ens bloquegem, construïm una solució. I al final, tothom sap, perquè el Miquel Iceta també ho sap, el Pedro Sánchez ho sap, el Pablo Iglesias ho sap, nosaltres ho sabem, que al final la solució no serà, crec jo, la solució no serà un referèndum independència sí, independència no. Al final, construirem una solució, es pactarà amb Madrid, hi haurà un referèndum, i aleshores els catalans decidiran si volen la independència o un altre model. O un altre model. Però això avui dia som a les beceroles. Som a les beceroles. Ara, del que es tracta, jo crec, i ho vaig escriure fa un parell d'anys, jo gairebé tres, i sé que em va caure un xàfec, no? Jo crec que el que cal, crec,
és una majoria governamental o parlamentària, liderada per Esquerra Republicana, on càpiguen tots els sobiranistes i els independentistes. Per tant, i que, perdoni, perdó, i que mantingui un diàleg franc, amb la pota del catalanisme, que no és sobiranista, és a dir, amb el PSC. I jo crec que això és així. Ara bé, també li he dit una cosa. Com més fort sigui l'independentisme, com més fort sigui el sobiranisme, més capacitat tindrem de construir aquesta solució. Aquest diàleg... Avui per avui, un govern. Un govern, repeteixo, avui per avui. I agraeixo també la claretat amb què parla el nostre partit. Però també agraeixo la claretat en què parla el PSC, el Miquel Iceta, que avui per avui un govern PSC-Esquerra Republicana és impossible. És més, estic convençut que per construir una solució, ara aquest govern és impossible. El govern Esquerra-Junts per Catalunya ha funcionat bé? Home, jo diria que regular. Bàsicament perquè han viscut en l'excepcionalitat. És a dir, res es pot entendre si no acceptem d'entrada que vivim instal·lats en una gran anomalia. Sí, perquè però... en el rovell de l'ou del cor, en el rovell de l'ou del món desenvolupat, que és Europa, una democràcia avançada, el concepte de repressió, presos polítics, exili... Tot això és d'una anomalia tan enorme que ho contamina absolutament tot. I evidentment, la pandèmia ha estat un escac gairebé i mat a tot allò que estava previst de fer. I això justifica que hagi funcionat regular? Bé, jo diria... Jo li he preguntat si ha funcionat bé, em diu regular. No obstant... Dic regular perquè em semblaria petulant dir molt bé o bé. Jo crec que aquí el que no cal és... I malament? Ha funcionat malament en alguns moments? No, hi ha hagut errors. Però vostès no s'han entès. No, home. De fet, doncs, quan Torra diu el mes de gener donem per acabada la legislatura, és perquè vostès no s'entenen. El mateix podríem dir de Podemos i el Partit Socialista Obrer Espanyol. Bueno, evidentment. Jo diria que els governs de coalició ja ho tenen, això. Ara bé, també he de dir una cosa... I jo crec que amb això ningú no s'ha d'ofendre. Tinc la impressió que el president Torra no tenia tantes capacitats de lideratge com haguéssim volgut, no? No vull dir que fes mala feina, però sí, efectivament, jo crec que hi ha hagut alguns episodis que ens els haguéssim pogut estalviar. Aquest era el gran problema de Torra? Li faltava capacitat de lideratge? No, jo diria que també el nacionalisme, no pas el republicanisme, no ha volgut fer aquest dol. No ha volgut fer el dol. Nosaltres hem fet el dol. I justament... El dol de què? Home, no l'estic entenent. Sí, fer el dol vol dir assumir tot allò que no vam acabar d'executar. És a dir, el que és evident és que l'1 d'octubre va ser una gran victòria, però no va ser la victòria final. Hi ha hagut qui ha anat alimentant que l'1 d'octubre ja havia estat la victòria final, fins a l'extrem de fer creure màgicament que ja érem una república, o que el govern de Waterloo havia de ser el govern efectiu. No, el govern efectiu és el de Barcelona. I durant 2 anys... I el govern de Waterloo què és, llavors? Doncs el govern de Waterloo és l'expressió, és el mirall davant del món de l'anomalia que pateix Catalunya, és a dir, que hi hagi un president, que el president Puigdemont, que hagi de viure a l'exili. De fet, el paper de l'exili, ara i també en moments de la història que ens han precedit altres persones que també han patit molt, justament el que fan és de mirall de l'anomalia nostra, l'anomalia de la història de Catalunya, que en el segle XXI hi hagi persones empresonades o a l'exili. Bé, això té un valor immens, però el govern efectiu havia de ser el de Barcelona. Reprenc el fil. Vostè ha dit Esquerra sí que ha fet el dol i potser altres no han fet el dol. Sí, no l'han fet. No solament no l'han fet... Junts per Catalunya no ha fet el dol. No, jo crec que han anat alimentant un imaginari inexistent. I ho segueixen fent? Sí, jo crec que fins i tot això ho han convertit en una mena
de mantra i fins i tot com una mena de, com una mina o una hipotètica mina per tal de obtenir legítims, obtenir èxits electorals. No. Laura Borràs segueix defensant la unilateralitat, el preu que sigui. Bé, en tot cas, aquest no és el camí d'Esquerra Republicana. Nosaltres, Esquerra Republicana, ja fa molt temps que vam dir que el que calia era fer el darrer tram, que el darrer tram serà el més difícil. Sí, el darrer tram serà el més difícil, perquè és evident que a mesura que anem avançant, o fins i tot a mesura que vagi avançant la mesa de diàleg que encara no s'ha iniciat, sí, sí que s'ha iniciat. Bé, va tenir una primera reunió. Oh, i tant! No solament va tenir una primera reunió, sinó va ser un gran èxit i que va provocar, parlo de la reunió de Pedralbes, la reunió més important que hi ha hagut és la de Pedralbes, que va ser la que va provocar una revolta dins del PSOE per tal de fer-los recular. Sí. I van preferir, fins i tot, convocar eleccions abans que no pas de fer-ne una segona. Perquè es va filtrar allò de la figura del relator. Oh, i tant. Això se'n recorda bé. Ho vaig dir. Sí, ara se me n'ha anat a Pedralbes, vostè. Sí, jo me n'anava a la reunió de la taula de diàleg. El gran èxit... Costa seguir-lo, senyor Tardà. És que això del relator ho vaig viure perquè jo ho vaig seguir directament amb la Carmen Calvo, que de fet va ser... I per què va passar? Expliqui'm. Bueno, va ser... Miri, a Pedralbes va ser un èxit immens. Sí. Perquè per primera vegada, a Pedralbes, el govern espanyol reconeixia que no es tractava d'un problema convivencial, sinó d'un problema polític. Això és molt important. Sí. Dos, per primera vegada acceptaven que en el text final no aparegués el terme Constitució, sinó que es parlés només de seguretat jurídica. Sí. Bé, això políticament és molt important. Aleshores... quin problema va haver-hi? Que ells mateixos, justament quan ja havia acabat la reunió, es van adonar que s'havia avançat molt, fins a l'extrem que la Meritxell Batet, en sortir, quan li van preguntar de què han parlat, va dir, hem parlat de peres. I quan va sortir l'Ernest Maragall, li van preguntar de què han parlat, i va dir, hem parlat de naps. No? I per què? Perquè ja es va veure que s'havia avançat molt i el Partit Socialista Obrer Espanyol va agafar por. És cert, ho reconec, perquè a Madrid els poders fàctics impressionen molt, no? Entén aquesta por del Partit Socialista? Bé, entenc l'esquizofrènia que pateix políticament, històricament, el Partit Socialista Obrer Espanyol. Fins a l'extrem. Fins a l'extrem que vam dir, si hi ha d'haver una segona reunió, el que no pot ser és que, diguem, confonguem la ciutadania. Si hem dit, si s'ha dit això, s'ha dit això. Vale. I nosaltres, aleshores, va presentar els pressupostos al govern espanyol. I el govern espanyol va presentar els pressupostos i nosaltres vam presentar una esmena a la totalitat, jo la vaig redactar jo mateix, que era una esmena de caràcter instrumental. És a dir, nosaltres dèiem, us presentem una esmena a la totalitat per tal d'avisar-vos que si no hi ha un segon Pedralbes, si no hi ha un segon Pedralbes, aleshores no aprovareu els pressupostos. I aleshores, clar, es tractava de fer-ho, això. I nosaltres demanàvem que hi hagués un notari, perquè no passés el mateix que va passar a Pedralbes. I la Carmen Calvo es va inventar el terme relator, fins a l'extrem, que recordo com ho va enviar. Jo vaig dir, dona'm 5 minuts que miraré totes les excepcions del diccionari. I aleshores, què va passar? Que el Miquel Iceta, crec que va anar a Catalunya Ràdio un dia, i de vegades jo crec que és una mica bocamoll, i ho va dir-ho. Què va dir? Va dir, no, va treure la figura del relator. I es veu que el PSOE encara no ho havia treballat prou dins del seu partit. Jo recordo que aquell dia jo estava al pati del Congrés dels Diputats i vaig veure que no havia vist mai la vida. Vaig veure una revolta de diputats del PSOE fent una roda de premsa, que hi havia l'expresident de Castella-La Manxa i una diputada que se'n va anar a Ciudadanos, criticant la seva direcció. I a la tarda va sortir Felipe González i va sortir la Alfonso Guerra. Això no és tan estrany, això està passant ara, senyor Tardà. I l'endemà van convocar la manifestació de Colón. Total, que el mateix govern va dir, nos retiramos, suerte para todos, i van convocar les eleccions, i aleshores va ser quan el Sánchez va intentar fer un discurs clònic amb el de Rivera,
per guanyar les eleccions. Escolti... No, dic això. Sí, dic això. Vull anar als pressupostos d'ara. Sí, jo li dic això perquè per valorar com difícil és arrencar una negociació, com difícil serà la negociació. Durarà molt de temps. I si no, miri els irlandesos amb la Margaret. Però això de la política té alguna cosa de xantatge, senyor Tardà? Vostès van... Sí, vostès van dir... Si no hi ha un segon Pedralbes, no aprovem pressupostos. Si no hi ha, si no hi ha un segon Pedralbes, no hi ha pressupostos. No retirem l'esmena, oi tant, clar. Això és la democràcia. La democràcia són arguments. Mm-hmm. I hi ha un terme que és imprescindible, que és la correlació de forces. Val, ara han aprovat els pressupostos. Com més forts ets, més pujat tens els teus arguments. Ara han aprovat els pressupostos. Sí. A canvi de què? Doncs a canvi... En primer lloc, algú creu... I no em digui el que sé, no, eh? No. Digui'm el que no se sap. No, però fem preguntes molt senzilles. Va. Algú creu que de pressupostos no n'hi hagués hagut? Si Esquerra s'hagués retirat, hagués entrat a Ciudadanos. Mm-hmm. Doncs jo estic convençut que aquests pressupostos, encara que no siguin els pressupostos que redactaríem nosaltres, mm-hmm. segur, que són millors, si més no pels interessos populars, sí. Són millors que no pas els que hagués pactat el Ciudadanos amb el PSOE. Dos, jo visc a Cornellà, jo no podria sortir de casa, em faria vergonya sortir de casa en la situació en què vivim, anar pel carrer i que algú em digués com és que no... heu intentat que els pressupostos siguin doncs el més socials possible. Vaja, no sé, és a dir... És amb, això, jo, amb això, amb el que em jo diu... Jo hagués renegat dels meus. El que em diu és que els diputats de Junts per Catalunya els hauria de fer vergonya no haver aprovat aquests pressupostos. No ho sé, a mi, si Esquerra Republicana no hagués dialogat, no hagués negociat els pressupostos, no dic que hagués trencat el carnet perquè estimo molt Esquerra Republicana, però hagués tingut una gran decepció. Senyor Tardà, si Sánchez no concedeix els indults als presos, Esquerra seguirà donant suport al govern? Sí. Perdó. No formo part de la direcció del partit. Ho sé. Crec que sí. És més... És a dir, que encara que no concedeixi els indults... Miri, la lluita per la desjudicialització, la lluita per fer avançar el diàleg, per arribar a acords i perquè els acords s'executin de la mesa de diàleg futura, conviurà amb la repressió. Convidar-me a la repressió. Això, jo, que tinc una certa amistat amb l'Arnaldo, amb l'Arnaldo Degui, això... Vull dir, és a dir, és tan evident que a mesura que tu avances generes contradiccions a la part contrària. És més, possiblement actuacions tan vergonyants com l'externalització de les formes democràtiques de la policia patriòtica o una part de la judicatura o que evidencien són les contradiccions que genera quan tu avances. És a dir, assolir la negociació per un referèndum es convertirà en una lluita popular i democràtica que durarà temps. De fet, possiblement serà el mòbil de les noves mobilitzacions. Bildu ha donat suport als pressupostos i només acosten els presos que estan a punt de morir. És a dir, la política d'acostament de presos, ja no dic de trasllat de presos, funciona en compte gotes. Uh-huh. I Bildu està donant suport. Parlem dels presos d'aquí, dels presos, dels polítics presos per l'1 d'octubre. Vostè creu que sortiran abans de les eleccions? Perquè avui me n'adono, perdoni, senyor Tardà, me n'adono que se'ls fa servir com a moneda de canvi. No. Per una banda, els comuns i Jaume Asens està pressionant el govern perquè acceleri la reforma del delicte de sedició, ara no parlo de l'indult, sinó la reforma, i per una altra banda veiem que ahir Maria Jesús Montero deia no que no tingui pressa, sinó que les coses potser aniran més a poc. Bé, veurem Oriol Junqueras. Els períodes preelectorals no són els moments més adients
per tal que, diguem, el raonament assenyat prevalgui. Mm. Perquè tothom té por de pagar penyores electorals, sí, evidentment. Sí. Però atenció, a finals de gener, tant el Raül com l'Oriol hauran complert tres quartes parts de la pena. Vol dir que ja tenen dret a permisos penitenciaris. Els permisos penitenciaris els concedeix el règim penitenciari, mm-hmm, és a dir, l'autoritat sí, adient per aquestes solucions. Vol dir que la Fiscalia no té res a veure amb això. Mm. És a dir, home, en aquest cas, els permisos el tercer grau... No, sí, pels permisos... Hi ha una cosa són els permisos i l'altra és el grau. Jo dic que els permisos penitenciaris, sí, sí, es concedeixen quan s'ha assolit un termini de la... Per tant, el que m'està dient és que... A final de gener, l'Oriol i el Raül podran tenir permisos penitenciaris. Vol dir que podran participar de la campanya electoral, o podran participar, o podran anar pel carrer. Diguem. Però vostè no compta que arribi abans a la reforma del delicte de sedició, que els pogués posar immediatament en llibertat? Jo tinc l'impressió que això no passarà. Però, escolti... I els indults? Ho ignoro. Però què li diu el seu olfacte, que vostè en té molt? Coneix molt el Partit Socialista i a Pedro Sánchez. El meu olfacte diu que no. Que no els concediran? No. O que no els concediran abans del 14? Que no els concediran abans del 14. Abans del 14. Però després sí. Jo diria que sí. Jo diria que sí. Però, escolti, no... Jo... Veu valent a Pedro Sánchez? No ho sé. Pedro Sánchez, pel poc que l'he conegut, o poc, però prou, no? Crec que és, bàsicament, un polític accidentalista. És accidentalista, és a dir, és... L'accidentalisme polític pot fer que una persona esdevingui un estadista. Uh-huh. No? I bueno, doncs, uh-huh, la capacitat d'adequar-se... Bé, jo, més confiat que amb Pedro Sánchez, estic satisfet o de com i de quina manera el Pablo Iglesias està ocupant un relat polític important. És a dir, tinc l'impressió que és molt important el paper que pugui jugar el Pablo Iglesias. Molt important. I crec que en aquests moments ho està fent bé. És més, el seu atreviment, l'atreviment del Pablo Iglesias de llançar-se una mica al buit d'un primer govern de coalició a Espanya, on no hi ha cap mena de tradició, perquè també estan escrivint en un full en blanc, eh? Mm-hmm. Jo crec que justament això té una translació a Catalunya. És a dir, En Comú Podem, la CUP, no tindran la valentia intel·lectual i política que ha tingut Pablo Iglesias a l'hora de fer el que ha fet, de conformar un govern a Madrid amb el Partit Socialista Obrer Espanyol, sabent les contradiccions immenses que té. Però si em fa aquesta translació, Catalunya li diré, i el PSC no tindrà la valentia que han tingut els socialistes per negociar amb Esquerra Republicana a Madrid? El PSC també té un problema, que necessita menjar-se Ciutadans. Per primera vegada el PSC va veure les orelles del llop. Va veure que per primera vegada Esquerra Republicana li anava al darrere a les zones metropolitanes. Dic li anava al darrere, no dic que el superava. I per altra banda, que Ciutadans li havia menjat molta part del terreny. Vol dir que tothom ha d'aprendre a conviure amb les seves contradiccions i fer compatible amb les seves aspiracions. Bé, estic convençut que l'únic partit polític, i a més a més, si fos un altre també ho diria, encara que algú no em cregui, l'únic partit polític que pot fer de mà de morter és Esquerra Republicana. L'Esquerra Republicana d'ara és la més semblant
a en Lluís Companys, perquè en Lluís Companys era un home que era capaç de fer governs amb gent marxista, però també amb republicans de missa dominical. Això és veritat, perquè a més m'acabo de llegir el llibre del bon amic Manel Lucas. Ah, sí, llegit, sí, no? Sí, sí, tant, i tant. De la història... Hi havia parlat amb ell en dues ocasions. I aquí veiem que no sempre Esquerra ha estat independentista. Vull dir que... És més, tenim ja cosa que em sembla que és la clau de l'èxit. Les últimes d'aquestes deien que teníem a prop d'un 19% de votants que no eren ni de bon tros independentistes. Sí, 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 sí. Vaig pensar, anem bé. O sigui, que Esquerra és l'única capaç d'aglutinar Junts, Comuns i la CUP en aquest govern, no? Pel que vostè m'ha dit al principi. Sí, perquè a més, si vostè passa de... Imagina't una societat anònima. Hi ha dos accionistes, el 50% d'accions per a vostè i 50% per a mi. Si incorporem dos accionistes més, ens hem de repartir les accions. Vol dir que la dreta, en lloc de tenir 50, en tindria 25 d'accions. No? És això? No sé, crec que ho he entès a mitges, no. Això de les accions. 100 accions, 100 accions. Si hi ha dos socis... És que els dos socis, per ser que em deia, si dos, Esquerra i Junts. Si hi ha dos socis, sí. Junts per Catalunya sí. I Esquerra, 50% i 50% d'accions. Sí. Si incorporem dos socis més, Comuns i CUP, són repartint de 4. Ah, val. I quan m'ha dit la dreta... La dreta, bueno... S'estava referint a Junts. Al centre dreta, vaja, els nacionalistes. No, ha dit la dreta. Sí, sí. Bueno, per vostè, sí, Junts sí, és la dreta. Bueno, a veure, el centre dreta. Home, també... No, escolti, no. Vull aclarir-ho, perquè abans... Sí, bueno, diguem, és que quan m'ha dit la dreta m'he perdut, diguem, perquè no sabia a qui diguem, referia. Com jo li dic que calia que el centre de gravetat es desplacés a l'esquerra, la millor manera de fer-ho, acumulant forces, no reduint-ne forces, acumulant forces és incorporant nous socis. D'esquerres. Home, evidentment, clar, sí, sí. De fet... Però seguint governant amb la dreta. Bé, efectivament, seguint... No és una contradicció? Seguint governant amb el centre dret... No, no, perquè, escolti'm, la política econòmica del PSOE no és gaire diferent de la senyora Merkel, eh? Vull dir que, escolti, avui dia això seria... Joan Tardà, fer molts matisos. Darrere les càmeres veig l'Esther Vera i l'Antonio Baños. Amb ganes d'entrar aquí a comentar l'entrevista. Molt bé. O sigui, que ho deixem aquí. Molt bé, molt agraït. Tornarà algun dia, no? Bé, sí, com vulgui. Quan s'acostin les eleccions tornem a xerrar una estona. Entesos. Gràcies. Bon dia. Salut.